bon dia, molt bona nit, per si no ens veiem més tard. Avui estem a TV doble notícies 7. Amb els titulars són Obama al pacificador, Coca-Cola fa fora el Pare Noel, Renfe puja els preus dels viatges, s'abonen més de 1.000 persones per dia i Espanya va dinovena en el càlcul de riqueses del món. Després al comarcal tenim Mollet, capital del Baix Vallès Occidental. En els deports tenim el Corcón puja a segona divisió, Madrid versus Barça i més tard el temps. Hola, molt bon dia. Obama rebrà el Premi Nobel de la Pau dintre de 3 setmanes, encara que fa una setmana va manar a 30.000 soldats a la guerra d'Iraq. Bueno. Coca-Cola va fora el Pare Noel. Segons ha dit James Cherry, el creador del Pare Noel, Pare Noel se va a Marte, ha dit irònicament. Coca-Cola creava el Pare Noel per pujar les ventes de Coca-Cola a Nadal. Ara, com està la crisi, ningú compra Coca-Cola al Nadal. I per això s'han donat compte que mantenia aquest presumpte personatge ja no surt a compte. Per això l'han fet fora. Avui mateix el copyright deixava d'existir i el nom del Pare Noel ja deixava d'existir als registres també. Ara parlarem de la pujada de preus de Renfe. Renfe fa un 2% de pujada de preus perquè ha mort la filla del president per causes desconegudes. El president ha desviat una gran quantitat de diners a la investigació de la mort de la seva filla. Això fa que no tinguin tant guanys i tinguin pèrdues, i els seus préstecs fan que pugi el 2%. Ja estem a les notícies internacionals d'economia. La crisi arruïna 1.000 persones cada dia. La crisi ha arribat a tots els països del món, inclús a les potències mundials, Estats Units, Japó, França, Anglaterra i Alemanya. Encara que Espanya no s'ocuparà de la crisi fins dintre dos anys, les potències mundials ja ho han fet. I els ministres estan buscant alguna solució perquè no torni a ocorrir aquest succés. Continuem amb les notícies internacionals d'economia. Avui a Berlín les estadístiques s'han donat que Espanya va tenir moment en el canvi mundial de riqueses. Després d'ella Esparta i després Geòrgia, en les Termòpiles. Tot això ve donat a la poca investigació que estan fent els espanyols. El govern només ha fet un 7% de les subvencions i tot a causa de el pla de pensions que està fent el nostre govern. Notícies comarcals. Mollet del Vallès es convertirà pròximament el pròxim 20 de gener en la capital del Vallès Occidental. Segons les nostres informacions, la meitat del Vallès, la meitat baixa, serà Mollet la capital del Vallès Occidental, ja que és la que té més indústria, més fàbriques, etc, etc. I dona estacions. I ara, amb els esports. La primera notícia que tenim és una mica rara, extravagant. Arribarà a les corts de moltes persones. Però el Corcó pull a segona gràcies a Cristúlis. Segona notícia de fons d'avui. El Madrid perd frente al Barça jugant en el Camp Nou. L'equip de Guardiola va fer un esplèndid partit, ja que va marcar un gol frente al seu etern rival, el Real Madrid. I ara amb el temps. En el món tenim un sol amb les situacions. Després a Lleida tenim tres situacions, però aquí tenim com l'únic que tenim un sol. Després a Girona tenim també sol amb les situacions com el Berguedà. Però a la província de Barcelona és una cosa molt més complicada. Ens ha arribat una pluja àcida de la civilitat de Mallorca. I per exemple al Vallès Occidental tenim uns calamansa, rosada i tempestes, tifons, huracans i moltes més coses. No, significa que estan estudiant aquest cap que biològic. Moltes gràcies. El temps. Ara parlem a Quere, a la província del Vallès Occidental, i el del Vallès. Hola. Bona tarda.
Eric, que estem aquí a Mollet del Vallès i com veieu el temps és horrible. Ja està caient 3 litres per metre quadrat i com veieu la gent està totalment refugiada a casa amb paraigües i tot això. El temps ja s'ha acabat, ens tornarem a veure demà a la mateixa hora.